Benvinguts a les 10 notícies de la setmana. Passar l'estiu en Riba-roja sempre és una bona opció. Alternatives d'oci com el cinema d'estiu del Parc Municipal Maldonado. A més, la regidoria de Joventut un any més ha organitzat els campaments d'infantil i juvenil per als nostres veïns i veïnes. I esta nit parlarem també sobre la presència d'una rata penada que es troba en el nostre municipi i està en perill d'extinció. Ara comencem amb els sumaris i amb les notícies de la setmana. Les partides dels disseminats compten amb nova senyalètica. Els menuts s'acomiaden dels seus pares per a viure una setmana inolvidable al campament infantil. Desenes de pel·lícules es projecten cada estiu al Parc Maldonado per als veïns de Riba-roja. L'alcalde i els regidors visiten els menuts del campament infantil d'Alarcón. Es descobreix a Riba-roja la presència d'una rata penada en perill d'extinció. Les partides de disseminats de Riba-roja de Túria compten des de fa un parell de dies amb noves senyalètiques que facilitaran la familiarització dels nostres veïns amb aquestes zones de Riba-roja de Túria i també la comunicació en el nostre terme municipal. Les partides dels disseminats de Riba-roja de Túria ja es troben senyalitzades gràcies a la coordinació entre l'Ajuntament i la Diputació de València, una problemàtica que va arribar a petició dels veïns i veïnes que viuen en les partides de disseminats del municipi. Falta de señalización conllevaba que, sobre todo en servicios de emergencia, servicios sanitarios, pues que a veces complicara que esos servicios pudieran llegar de una forma lo más rápida, eficiente para atender esas necesidades médicas. A raíz de una de esas denuncias, lo que hicimos fue un estudio a través de varios departamentos, los que colaboró la Concejalía de Urbanizaciones con Urbanismo, con también el Técnico de Medio Ambiente, con policía, con catastro, y lo que planteamos fue hacer una señalética de estas partidas en todas las entradas que tienen en el municipio, tanto por la carretera de Villamarchante, la carretera de Manises y también la carretera de Loriguilla. Un treball complicat i que s'ha posat en marxa. 31 senyals d'entrada des de les carreteres fins a les partides com Baseta Blanca, la Carrasquereta, etc. A més, i amb l'objectiu de millorar la senyalització, també s'han instal·lat senyals en les bifurcacions d'accessos disseminats. También hay otras señales, que son las señales secundarias, que en estos momentos tenemos 41, que seguramente habrá que ampliar alguna, y al final la señalización completa estará cerca de las 80 señales. La verdad es que creemos que es un proyecto bastante completo, muy complejo, porque también ha habido que tener en cuenta la colaboración, pero también el asesoramiento técnico de la Diputación de Valencia, porque muchas de esas señales son las que dan a la carretera y había que acordar con ellos en qué sitios y en qué zonas se podían instalar estas señales para no molestar o para no confundir con la señal propia de tráfico de estas carreteras. En definitiva, muchos departamentos de la Administración local, en colaboración con la Diputación, ha sido necesario para esto, que en un principio solo parecen señales, pero que para hacerlo de una forma adecuada, legal y correcta, ha tenido muchísimo trabajo por delante. Y bueno, yo quiero agradecer a los técnicos, a Roberto Morón, a Felipe García, técnico de Catastro, a la policía, en fin, yo quiero agradecerles el trabajo que han realizado, porque ha sido bastante tedioso, pero creo que es un trabajo que el vecino en general va a agradecer mucho y del cual yo me siento particularmente contento. Amb esta acció, l'objectiu és familiaritzar els veïns i veïnes dels disseminats de Riba-roja amb el nom de cada partida i informar d'on es troba. Hem seguit el curs en la senyalítica que existeix. Bueno, pues, com se pot veure, tenim la franja dalt que ja marquem el que són partides de Riba-roja de Túria. El número, que és el que n'hi ha que donar-li importància, ¿vale? Perquè ara ho comentaré, però el número, i el tema del nom de la partida. Els departaments, Departament de Policia, Guàrdia Civil, Ambulància, el 112, tot ja tenen, tindran guardades aquesta geolocalització per coordenades, per a que directament ja vagin a aquest accés. ¿Vale? Perquè les partides així
per dir un exemple, canya l'anguila, tenen quatre accessos o tres accessos. Claro, quan diuen canya l'anguila poden tenir quatre accessos. No, aniran directament a les coordenades. Gràcies a la nova senyalètica, tot estarà geolocalitzat i estarà tot més comunicat tant a nivell intern de forma centralitzada com a nivell extern de forma comunicada i més avançada. Més de 30 xiquets i xiquetes digueren adeu als seus pares amb un somriure i amb l'emoció de viure durant una setmana en un campament a Conca amb els monitors de Ribamont. Amb l'arribada de l'estiu, els més menuts de Riba-roja estan mesos de vacances. Per això, qualsevol entreteniment és un bon remei per aprofitar les hores lliures de tot l'estiu. Més de 70 xiquets varen eixir del poble el passat dimecres amb molta il·lusió per tota la setmana que els esperava, repleta d'activitat, xocs, valors i convivència. Mi hermana siempre ha ido todos los años. Y te ha contado todo lo bien que se lo pasa, ¿no? Sí. ¿Y qué te han dicho que vais a hacer? Pues los vamos a tirar a la tirolina, vamos a jugar al pito y muchas cosas más. Bueno, ¿y qué es lo que os habéis llevado para toda la semana en un campamento? ¿Qué lleváis en la mochila? Pues llevamos ropa, llevamos braguitas, llevamos zapatos y llevamos un arco con flechas. Para los disfraces, porque vamos a ir a una discoteca. Yo cuando venía del coche estaba más nerviosa que casi me desmayo. ¿Qué? Por si yo me olvido una cosa en el campamento y vuelvo a casa sin nada. Bueno, tú ya no es la primera vez que vienes al campamento, ¿no? Contamos. Yo estaba nerviosa toda la semana. Toda. Sí, toda. ¿Por qué? Porque era la segunda vez y no conocía a nadie. ¿Pero qué es lo que vais a hacer? ¿Qué os han dicho que vais a hacer en el campamento? Pues no, yo creo, es que me han puesto una lista diciendo que van a hacer algo de barro. Que es la primera vez que vengo al campamento, pero no hacemos campamentos y ya está. ¿Y qué te has preparado para el campamento? Pues una mochila gran. ¿Y qué más? ¿Qué porteo? Un saco de dormir y más. Molt bé, i bueno, què aneu a fer? Què vos han dit que aneu a fer durant aquesta setmana? Jugar i fer activitats. Però no sols els xiquets s'acomiaden, sinó que els pares també diuen adeu als seus fills amb la certesa que van a viure una experiència inoblidable junt amb els xiquets i un bon control dels monitors. Esto es muy bueno para los niños porque, bueno, todo el mundo sabe que los niños necesitan mucha actividad y más en verano que es mucho tiempo y que además es muy bueno que compartan y están juntos los niños y aprendan unos de otros. Sí, además las actividades de piragüismo están muy bien, es algo que normalmente lo hacen durante el año. La comida también, se acostumbran a comer un poco de todo, el contacto con la naturaleza es muy importante también, o sea que me parece una experiencia estupenda. Y el ayuntamiento se enrolla muy bien, ¿eh? Porque es un campamento estupendo, de verdad muy bien formado, muy bien, los monitores son una pasada y luego está muy bien de precio para lo que es, dónde van y lo que hacen. Estamos muy contentos. Ellos el año pasado ya fueron y este año, por supuesto, quieren repetir. A més, aquest any s'ha tornat a fer el campament inclusiu perquè els més menuts amb disfuncionalitat també puguen gaudir d'aquest campament. Al igual que l'any passat i segurament de següents, el que s'ha fet és tornar a fer el campament inclusiu. En este cas estem rectificant errors de l'any passat, és a dir, no mesclar els majors en diversitat funcional en els menors i farem un altre campament per als majors. D'aquesta forma serà més inclusiu també per als xiquets i xiquetes en diversitat funcional i jo crec que serà inolvidable altra vegada igual que l'any passat. Una oportunitat per a tots per a gaudir de la naturalesa, els xocs i els amics amb la companyia i supervisió dels monitors de Ribamont que amb molta il·lusió i ganes afronten aquesta setmana. Enguany som 77 xiquets, tenim 5 xiquets de diversitat funcional, anem el grup de monitors, som prou més que l'any passat, som 11 monitors, vindran 3 que estan d'apoi en les persones de diversitat i després els altres 7 som els monitors i jo de coordinadora. I ja veus que bueno, l'autobús està a punt d'eixir, ja tots els xiquets estan així i preparats, no?, perquè comença la setmana. Sí, estem ja preparats amb moltes ganes, teníem moltes ganes d'anar al campament, la veritat és que és una de les activitats que fem que més ens agrada i res, amb ganes de disfrutar d'ells. Coses que aneu a fer estos dos dies? Bueno, anem a fer les activitats multiaventura de les piragües i la tirolina, després tenim els xocs típics del xoc guarro, el pito, xocs d'atrapa la bandera, bé, tallers, després farem una festa que enguany el campament va sobre les tribus, se faran el seu disfraç i bé,
Per a molts xiquets és el seu primer dia de campament. Algun missatge que donar-los als pares i mares que ara pues, ens vegin? Bueno, ja estic donant el missatge de que estiguen tranquils, que no passa res, que és una setmana per a desconnectar tantes papàs com els xiquets uns dels altres i que van estar en bones mans i segur que no passa res si ho passem d'allò més bé. Aquest tipus d'activitats tenen un objectiu comú per a tots i és que els més menuts ho passen en gran i els pares puguen estar tranquils sabent que van a ser uns dies molt especials. Avui és el campament infantil cap a l'Arcón i el dia 5 hi serà el juvenil cap a Moraira. En l'infantil hi ha un total de 77 xiquets i en el juvenil hi ha un total de 52. S'han incrementat places perquè n'hi ha hagut molta demanda i l'Ajuntament pues, ha estat ahir per a recolzar-los en aquesta demanda que ha hagut i per això incrementar el que és la demanda de places. També en l'infantil hi ha 5 places de... un guany d'inclusiu. Els campaments estan coordinats i organitzats per l'associació Ribamont. Des de l'Ajuntament anirem a visitar-los un dia. En el campament infantil serà el dia 6 i en el juvenil el dia 9. Ens desplaçarem allí per a veure com han organitzat totes aquestes activitats que han fet l'associació i els monitors per a que els xiquets passen una setmana molt, molt divertida i aprenguen a més coses. I, en fi, dir-los que estiguen tranquils, que està tot molt... molt, molt ben organitzat i molt ben coordinat i que no passa res, que estiguen molt tranquil·lets, que van a vindre com se n'han anat. Unes hores més tard, les instal·lacions del campament de l'Arcón acollirien els nostres menuts per viure una setmana que no oblidaran i de segur vulguen repetir el pròxim any. Els jocs tancats es rebutgen ara amb altes temperatures i el cinema a l'aire lliure és la millor opció per a passar una nit d'estiu. És per això que centenars de veïns de Riba-roja de Túria ja poden gaudir del cine d'estiu al Parc Municipal Maldonado. Arriba la calor i les vacances d'estiu. Quedar-se a casa no és una opció si pots estar a l'aire lliure i gaudir d'una bona pel·lícula amb els amics, familiars o parella. Des de fa molts anys, el Parc Maldonado ofereix una programació amb les pel·lícules més recents. Fins i tot es repeteixen algunes de les pel·lícules que més èxit han tingut durant l'any, perquè tot aquell que se l'ha perdut tingui l'oportunitat de tornar a veure-la en condicions òptimes com és un cinema. Venimos de Valencia y veníamos aquí porque la verdad es que nos gusta bastante el cine y en verano solemos aprovechar porque, no sé, se está bien, se está fresquito. Está bastante bien, estás ahí tranquilo, ves la película bastante a gusto, sí, está bien. Sí, casi todos los veranos solemos venir. La verdad es que nos gusta bastante, es un sitio que está bastante bien. Y... porque nos gustan los dinosaurios. ¿Por qué? ¿A ti por qué te gusta venir hoy? Pues por los dinosaurios, por la peli, está guay. ¿Y a ti por qué te gusta venir aquí al cine? Porque hacen la película que me gusta y está muy guay. Venim perquè ja fa temps que volíem veure la peli, però no tinguem l'ocasió de veure-la en hivern, bueno, en hivern, ara quan la van entrar per fa no res, i ens agrada el cine d'estiu pues, perquè està a l'aire lliure i vens en el bocata i tal, i això ens agrada. Venim moltes vegades així al cine del Parc Municipal Maldonado? Hem vingut 3 vegades o 4. Què és el que més t'agrada d'estar així? Pues sobretot que és a l'aire lliure. Oferir pel·lícules de gèneres tan variats és molt important perquè tots els veïns puguen gaudir de les pel·lícules que més els agrada. També és molt important que hi hagi films per a totes les edats, des de menuts fins a majors. En definitiva, una oportunitat perquè Riba-roja sencera no es queda a casa i elegisca allò que prefereix. Hem venit aquí per a veure la pel·lícula de Jurassic World i... Porque va a ser una buena noche, ¿no? Va a ser una buena noche porque nos gusta mucho ver pelis en familia y bueno, y el cine de verano, ¿no? El cine de verano y que es una buena experiencia como con los cuatro niños. Oye, ¿y es la primera vez que venís al cine de verano de aquí o no? No. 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 ¿Por qué venís aquí? ¿Qué es lo que más os gusta? El ambiente que hay aquí, muy, muy tranquilo, todo con naturaleza y todo muy bien organizado. Está aquí muy feliz, muy a gusto. Me agradan muchos dinosaurios y por eso el track y vine a ver esta peli. ¿Y por qué ven igual sin estío? ¿Qué es lo que más os agrada? Los dinosaurios. Pues me parece muy bien porque se está al aire libre y te lo pasas bien. Campeones, El Américo o Qué guapa soy son algunas de las películas que se han proyectado desde que Porta Obert el cine de estiu. Encara queden moltes setmanes perquè els nostres veïns puguen seguir gaudint de les pel·lícules més taquilleres del 2018 i les més destacades del que portem d'estiu. La programació, la típica de cines de verano, películas de estreno más o menos, porque las traemos con 3 semanas, 4 como mucho de diferencia del estreno,
y suelen ser pues de tipo familiar, ¿no? Que es para todo, no están calificadas para todos los públicos, pero sí que atrae a todo tipo de público, porque el cine en verano es un poco otro tipo de divertimento distinto al que tenemos en el auditorio, que es más concentración en la peli. Aquí la gente tiene acceso a restaurantes, a chucherías, helados, de todo, y el tipo de espacio es absolutamente diferente. Hores i hores d'entreteniment que fan que les nits d'estiu siguin més amenes. Res és un impediment perquè es pugui anar al cinema i es gaudisca d'una bona pel·lícula dins del teu poble. El campamento infantil del Ayuntamiento de Ribarroche de Turia enguanya estat a l'Albert d'Alarcón i com sempre no falta la visita de l'alcalde i els regidors per veure com s'ho passen els menuts i comprovar de primera mà que tot funciona de categoria. Un any més, l'alcalde de Ribarroche de Turia, Robert Raga, junta regidors de Joventut, Lola Verdeguer i Benestar Social, Rafa Gómez, han visitat les instal·lacions i a tots els xiquets i les xiquetes participants del campament infantil per veure que tot anava bé i comprovar com s'ho estan passant. El lloc, l'Albert d'Alarcón, en la província de Conca, on han passat una setmana en el campament inclusiu que organitza l'Ajuntament de Ribarroche de Turia. Pues la veritat és que sí que sempre s'ho passen bé. L'important és que tinguin les instal·lacions que funcionen bé, que és important, que el menjar sigui un menjar adequat, que la seguretat esté garantida al màxim, i de moment tot això està complint-se, que és important per a nosaltres, i l'altre ja és qüestió dels monitors i monitores, que són els que fan que això funcione a tope, i que tirolina, piscina, avui n'hi ha un xoc de fang, entonces, plens de fang hasta el moño. En definitiva, jo penso que estan passant-se molt bé, i que el que ens interessa a l'Ajuntament és que funcionin les coses com toca, estem comprovant que de moment està funcionant tot molt bé. És un pla d'oci que l'Ajuntament sempre oferta, no?, a totes les famílies i sobretot als xiquets durant època estival. No? Sí, a més feu inclusiu, perquè recordeu-se que si tenim gent també de diversitat funcional que ve al campament, junten els xiquets i xiquetes, també xicotets i fin, de les edats que són els més jovenets, i per tant és un pla important. Després n'hi ha un altre de juvenil i després n'hi ha un específic també de diversitat funcional, que són ja més majorets, gent de 30, 40, fins a 50 anys, que també necessiten la seva part d'oci i divertiment. Ha anat a millor, aquest any som més gent que l'any darrere, i cada vegada pues, bueno, la veritat és que la gent va confiant més en els campaments del propi Ajuntament, que és, que penso que és molt interessant i que sobretot està molt ben monitoritzats, en el sentit que en aquest cas les empreses que estan fent, o que són del poble també, en monitors del poble, pues fan un esforç importantíssim per a qui es cabé. Jo volia també pues, traslladar el meu reconeixement i el treball que estan fent les regidories de joventut i de serveis socials, de polítiques socials, que estan per ahí també rodant, i dir-los que per acabant un any més, i els pares que efectivament, així que els xiquets estan passant-se-ho com toca, fenomenalment bé, en la seguretat que toca, en el menjar que toca i divertint-se, que és el que toca. Cada dia els monitors de Ribamont els han preparat activitats d'igualtat, d'aventura, de piscina, xocs i tallers. Hoy estamos jugando al juego guarro y es que vamos haciendo como cada prueba y nos tenemos que ir ensuciando y hacer con ensuciarse unos retos. En algunos tienen que ficarse, pero siempre es como afeitar, altres con chocolate y moltes coses. Nos van a enseñar una foto del Carrefour que ponía C de campeones y de los chicos y C de cocineras en las chicas. Entonces para nosotros eso era machismo porque los chicos, las chicas también pueden ser campeonas y los chicos también pueden ser cocineros. Entonces decidimos hacer un cartel que pusiese C de campeonas y C de cocineros. També fem xocs molt divertits i avui hem fet el xoc guarro, que consisteix en que primer anem a la nostra monitora i fem una cosa guarra, una prova, i després ixa monitora nos diu on tenim que anar. Un total de 300 xiquets i xiquetes han convivit amb ells durant esta setmana. Els menuts han estat envoltats de naturalesa i han tingut la possibilitat de conviure amb altres grups i en una programació on no ha faltat de res.
La setmana està molt bé, estem ja a punt d'acabar, ens queda demà, el dia de demà, els xiquets estan portant superbé, estem fent mogolló de xocs i res, hem treballat alguns valors, hem guanyat el campament anava en les tribus, cada tribu ha sigut un valor i bueno, jo crec que el resultat molt positiu de moment. Quines són les activitats que més els han agradat a ells? Jo crec que el xaguarro que hem fet avui els agrada sempre molt. Les piraigües i la tirolina, que són activitats que contractem així de molta aventura, també són activitats que sempre els agraden. Bueno, jo crec que tots els xocs, els tallers, després està, també s'entretenen molt, en guanyant fer polseretes i estan sempre en les polseretes. I jo crec que totes disfruten d'alguna manera o una altra. Sí, però la veritat és que estem en un campament en el que tenim moltíssima varietat d'activitats, no? D'aventura. Sí, la veritat és que no els deixem descansar, n'hi ha moltes que ens diuen que estan cansats, que no parem, que no sé què, però és l'única manera de tindre-los sempre actius i que estiguin gaudint del campament. Cada dia un grup preparava la taula per a dinar. Esta vegada els ha tocat a ells. Hem fet la taula per a menjar i som l'equip d'Alba i ens diguem empatia. Bueno, i què és el que esteu posant? Què és el que n'hi ha que parar en aquesta taula de campament? Coberts, plats, gabinets, gots. Però el que més els agrada? La piragua, perquè és molt bonico. La tirolina, perquè mola tirar-se i fer el pont i tot. A mi el zorro. A mi també. Bueno, ja sabeu què és el zorro, què prendes amagat, que conteu-nos en què consisteix este xoc. Pues hace bromas per la noche y nosotros tenemos o que quedarnos despiertos o ver qué hace por las noches. I quan aneu a saber qui està furtant les coses? Per matí. Per matí hablem i acusem. A mi lo que más me está gustando son las pulseritas, porque no sé lo que me pasa, que me he enganchado a ellas y no puedo parar de hacerla. La tirolina y la piragua, porque fa uns dies anarem en grups. I ayer y anteayer. I ens lo passarem molt bé. Sens dubte, un campament infantil inclusiu on ho han passat genial i on molts més repetiran de segur l'any que ve. L'Ajuntament de Riba-roja de Túria, dins del seu projecte de conscienciació ambiental de Corriba, va contractar l'empresa Cadec Taller de Gestió Ambiental per tal de realitzar un estudi al voltant de les diferents rates penades que es troben al nostre municipi. L'estudi, el qual encara es troba en marxa, ja ha catalogat més de 10 espècies. La més cridanera, la rata penada de peus grans, catalogada com a espècie en perill d'extinció. El nostre biòleg, Marcos Morales, ens ho conta. Riba-roja de Túria s'ha descobert una nova espècie de rata penada al meu costat. Tinc el biòleg de l'Ajuntament de Riba-roja de Túria, Marcos Morales. Marcos, contamos un poc com ho haureu descobrir tot això. Bé, bona nit, Amparo. Bona nit, Riba-roja. Doncs no res, és una notícia que s'hem trobat, de sobte una notícia molt important. Hem trobat a Riba-roja de Túria la presència d'una rata penada en perill d'extinció al mateix nivell que el linx ibèric o l'os bru. Vull dir, estem parlant d'una espècie que es troba en molts pocs pobles i nosaltres tenim la sort de tindre-lo, no? L'espècie que hem trobat és el Myotis capacini, rata penada de peus grans, que després us explicaré per què es diu de peus grans. I no res, la vam trobar perquè arran del projecte de caixes que duien per al control de mosquits tigres, vam voler fer un estudi al voltant de les espècies de rates penades que tenim al municipi de Riba-roja de Túria. Fins al moment hem trobat 10 espècies, on trobem pues, el Leptesicus, que és la rata penada d'horta, el Ipsugo, que és la rata penada de muntanya, els Pipistrellus, que ja parlàvem d'ells, que eren els que se clavaven en les caixetes, Tadarida, etc. Però el Myotis capacini no esperàvem trobar-lo. Per què? Perquè es troba només en la regió llevantina d'Espanya i en alguns pocs pobles d'Andalusia. I hem tingut la sort de que realitzant els censos els vam trobar en la vall de Porxinos, damunt de la superfície d'aigua que n'hi ha en la masia de Porxinos, i dins del Parc Natural del Túria, en el nostre riu Túria. Molt bé, com el vam trobar? Doncs mitjançant sonars, uns aparells que nosaltres duem, que detecten els ultrasons que fan les rates penades. Quan canta aquesta espècie fa un dibuix molt significatiu
i quan està caçant s'estreteixen les bandes i d'aquesta manera podríem identificar-lo. És super curiós, és super xulo, la veritat, perquè estàvem tota l'estona seguint los saurers i podíem trobar-los. Com sabien que anaven a estar damunt d'una superfície d'aigua? Molt bé, doncs la rata penada de peus grans, li diu de peus grans perquè efectivament és peus molt grans. I per què es té grans? Perquè és de les poques rates penades, o l'única, que pot pescar. És una rata penada que va per damunt de l'aigua i s'alimenta d'insectes que n'hi ha damunt de l'aigua i fins i tot de peixos. De fet, en les imatges que estareu veient des de casa, que s'han cedit uns investigadors de la Universitat del País Basc, podeu veure com mitjançant els seus peus poden agarrar peixos. Per tant, nosaltres anàvem a les superfícies d'aigua per veure si trobàvem la presència d'aquesta rata penada. Què és el que volem fer en un futur? No? Ens agradaria posar unes xarxes amb el permís de Generalitat, de totes les institucions que calguen, per poder veure si podem agafar algun exemplar. Per què? Perquè aquestes rates penades són cavernícoles, viuen en coves. N'hi ha unes altres que són fissurícoles perquè viuen en fissures. I solen viure les cries amb les mares. Per tant, ens agradaria trobar una femella lactant per veure si tenim una població ben establerta dins de Riba-roja de Túria, per veure si podem trobar en quina cova, en quin racó estan vivint. Si ho aconseguim, doncs parlaríem amb Generalitat per poder protegir-lo. De totes formes, ara ja Generalitat es va posar en contacte amb nosaltres perquè les zones d'hàbitat i de pesca d'aquesta espècie són molt importants, no? I d'alguna manera també volen tindre-les controlades a fi de que no n'hi hagin pesticides, de que no estiguin contaminades, de que no n'hi hagin grans processos urbanístics. I per tant, és un descobriment molt, molt, molt important tenint una espècie tan important com el linx ibèric en el nostre poble i una xolleta més per a Riba-roja. La veritat és que portem ja pràcticament tot l'estiu en el que tots els mitjos estan fent ressò d'esta notícia, no? De les nostres rates penades que tenim ací, no? Sí, la veritat és que ha sigut fascinant, no? L'acollida que ha tingut pues, tots els mitjans de comunicació, tant a nivell comunitari com a nivell estatal, perquè Levante, les províncies, i la notícia aquesta la vam llançar d'alguna forma en el nou espai valencià de televisió, en Apunt, i no res, nosaltres esperant a veure si podem llançar més i noves notícies al voltant d'aquesta rata penada i la resta d'espècies que tenim a Riba-roja de Túria, perquè és un tresor que tenim i si no el coneixem no el podem protegir. Suposo que això és un treball d'investigació que està molt a guard, no? Que cada dia pues, podem trobar una espècie nova, algo nou i que continueu treballant en això, no? Sí, tant. De fet, el cens de les rates penades encara no l'hem acabat perquè volem veure si trobem alguna espècie més. I bé, ja sabeu que des del projecte Corriba, plantes, animals, arbres... L'altre dia declaràvem les oliveres d'Ernesto, que tenen 350 anys, les declaràvem com a protegides dins del nostre patrimoni. Plantacions de plantes que estan molt restringides, com la jara de Cartagena que hem fet en la Vallesa. Molt bé, doncs des del projecte anem a intentar sempre estar en el nostre patrimoni natural i continuar descobrint totes espècies. Molt bé, Marcos, moltes gràcies. Gràcies. Fins ací l'espai informatiu, 7 dies notícies de la setmana. Nosaltres es veiem el pròxim dijous amb més notícies, reportatges i entrevistes d'actualitat. Recordar-los que si volen estar al dia poden seguir-nos a través de la pàgina web municipal, el servici de WhatsApp o les xarxes socials com Facebook, Instagram o Twitter. Ara us deixem amb el vídeo que presenta les nostres festes a Riba-roja de Túria, que celebraran de l'11 al 15 d'agost. Del 17 al 25 d'agost, les festes dels fadrins. Del 25 a l'1 de setembre, les festes dels moros i cristians. I de l'1 al 14 de setembre, les festes del Crist dels afligits. Vos desitgem a tots unes molt bones festes. Adeu!